a la directora y al subdirector per les paraules. Després farem una tanda d'agraïments perquè hi ha molta gent que hem d'agrair la possibilitat d'aquest projecte. I el que comencem ara és la presentació que farem del treball que hem fet i del resultat del treball, no? Lo farem una mica coral. Jo faré una part, l'he titulat d'aquesta manera, Així comença tot, microhistòria d'un procés, del nostre procés, i és el que us vull comentar ara. Com deia, farem aquesta primera part del treball que hem realitzat, i bueno, com a coordinador del grup me correspon a mi fer una mica el breu resum de com ha sigut aquest procés, que després aprofundirem com diem, no? I aquesta història té, com totes les històries, un inici, no? I l'inici jo el resumeixo per fer-lo una mica gràfic en la conjunció d'un llibre, una pipa i un vaixell, no? Bueno, jo tres misteris que resoldrem de seguida. El punt de partida és aquest llibre del que s'ha parlat abans, l'entrevista motivacional de Miller i Rolnick. És mític, podríem dir, per molts de les persones aquí presents i especialment mític per molts dels professionals de presons. D'alguna manera, l'entrevista motivacional representa una manera diferent de relacionar-nos amb les persones per tal de guiar els canvis personals. L'encàrrec és aquest quadre de la pipa. L'encàrrec va ser més o menys així, no? Als anys 90, se comentava abans, a les presons s'havien fet l'experiència de formar professionals en l'entrevista motivacional, una època recordada com brillant, i el que volem ara és estendre l'esperit i les destreses o les microhabilitats de l'entrevista motivacional a situacions quotidianes de la presó, que són una mica els casos que comentava abans el director. O sigui, el mateix que ens diu el Magritte en el seu famós quadre de la pipa, no? Pintar una pipa, però no confondre la pintura d'una pipa amb la pipa. O sigui, per nosaltres, Miller i Rolnick seria la pipa, i nosaltres el que hem de fer és pintar la pipa. O sigui, traslladar jo a situacions quotidianes de la presó. El mitjà per aconseguir aquest objectiu d'estendre l'esperit i les destreses de l'entrevista motivacional a les situacions quotidianes de les presons va ser una COP, una comunitat de pràctiques de diferents professionals, com s'assenyalava abans. Anireu veient que passem aquí per la taula, aquí estem una part, de diferents centres i diferents disciplines: treballadores socials, psicòlegs, psicòlogues, educadores i educadors socials. I ens vam embarcar en aquesta odissea. Per això el quadre aquest del vaixell és precisament el vaixell d'Odisseu, Ulisses, no? Bueno, i com sabeu, les odissees tenen una certa durada i en aquest temps passen moltes coses. Nosaltres vam passar 2 anys, no?, fent el treball aquest, i molta gent preguntava: bueno, i què feu durant aquests 2 anys? Bueno, ara intentarem rendir comptes de què hem fet, no? Suposo que és la mateixa pregunta que li feien a Ulisses: bueno, i què has fet tot aquest temps? Bueno, nosaltres estem aquí, d'acord? Aquí és una part de la tripulació, no? Aquí tenim al doctor Gual en primer terme, sembla una mica el timoner de la barca, però del vaixell, que lo és, però bueno, aquí estem. Hem estat una mica, los que estem aquí, més algunes persones que falten, els que hem estat en aquesta situació, podríem dir, per nosaltres, una experiència única i privilegiada, no? Hem après molt i ha estat més o menys un procés per situar-nos històricament d'acumulació, en certa manera, no? Un procés de coneixement en el qual hem tingut bons guies que ens han aportat la seva expertesa, que s'han anat integrant aquesta expertesa en els nostres coneixements i que els companys i companyes comentaran de seguida, no? En primer lloc, com la base, podríem dir, estaria la primera etapa que van tenir amb el Manel Muntada, que va ser una etapa dura, podríem dir, no?, de concretar l'encàrrec, no? Allò que comentava el subdirector, bueno, hem de passar de l'entrevista motivacional en el format, podríem dir, clàssic, no?, o estricte, a una aplicació de l'entrevista motivacional a situacions quotidianes de la presó, no?, resoldre situacions, no?, interns que no volen fer programes o que no poden fer programes o que no poden canviar situacions de les seves vides. I amb el Manel Muntada va servir, com comentaran després, per concretar aquest encàrrec i
pensar en trabajar sobre situaciones tipos. La Núria Tria, que es una compañía antropóloga, va a ser una etapa también muy interesante que comentaré, que va a ser el rescate de la situación, ¿no? En metodología etnográfica van a poder rescatar las situaciones, y en la tercera etapa, la última etapa, amb el Toni Wall, el doctor Wall, aplican sobre aquellas situaciones tipos, repensándolas en base a intervenciones motivacionales. Bueno, ha estat un procés de coneixement, sorgit d'enfrontar-nos a inèrcies pròpies de les nostres cultures institucionals, com assenyalava abans el subdirector, no? Aquí és el polifem, no? És la idea aquesta de la visió unidireccional, molt directiva, molt intervencionista, i nosaltres som aquesta COP que intenta navegar d'una altra manera, però clar, no? El polifem és molt agressiu, perquè està dins de nosaltres d'alguna manera, no? I nosaltres, bueno, crec que l'experiència aquesta ens ha servit per intentar trencar aquestes inèrcies de la cultura, de les cultures institucionals, i de vincular les nostres experiències, els nostres sabers i els dels nostres guies. I també ha estat interessant perquè ha estat un temps de posar en pràctica coses que anàvem aprenent, no? I, bueno, i com sempre, dels viatges i de les odissees se torna, no? I hem tornat, però com torna Odisseu o Ulisses en aquest quadre del Quirico, no? És un llarg viatge, però lo pinta d'aquesta manera, no? Un viatge amb moltes vivències, però amb la certesa de que hem estat navegant, rodejats de situacions quotidianes que hem hagut de reconèixer, i sobretot hem hagut de repensar, no? La manera de relacionar-nos amb les persones per tal de guiar els canvis personals. O sigui, un viatge, però també un viatge cap al nostre interior i cap al nostre quotidià. I d'aquesta odissea, bueno, el mateix que li va passar a Odisseu o a Ulisses, no? Hem vingut amb coses, no? Amb coses per ensenyar i amb coses per compartir amb vosaltres. Com assenyalava abans, el més visible d'aquest procés és la guia. Avui tindrem possibilitat de conèixer una mica. Nou casos de situacions tipus al qual les hem aplicat allò que diem la prosa, no? Després veureu per què, que són les microhabilitats de la entrevista motivacional, l'esperit estaria una mica tot resumit, i aquests nous vídeos de representació dels casos. Allò és la meva presentació inicial, i ara cedeixo la paraula als companys. Sí, és que això no sé si em sentiu. Sí? Vale. Procuré no menjar-me. Te llega, és més còmode. És que em sento jo aquí. Bé. Sí, ara millor. Bueno, ara nosaltres intentarem explicar-vos quin ha estat el procés, no? Des de que van començar a fer aquest viatge, com deia el Julio, per tal de concretar, no, l'encàrrec que se'ns havia fet, no? des de la Subdirecció General de Tractament. Bé, doncs precisament la primera dificultat que vam tenir va ser concretar, no? O sigui, una mica la idea era com podíem introduir en la cultura de la intervenció que fem quan tractem, no? A les persones amb qui treballem, com podíem, o sigui, com introduir un estil que d'alguna manera recolleix l'entrevista motivacional, no? Aquest esperit de l'acceptació, de la comprensió, de la compassió, no? I des d'aquest clima acompanyant els processos de canvi. Bueno, i no sols acompanyar, sinó també provocar-los, no? Bé, aquesta era una mica la idea general, o la idea que nosaltres teníem que concretar. Llavors el següent que vam fer va ser connectar amb professionals, no? Que treballaven en el nostre àmbit. La idea és que fos el més transversal possible,
És a dir, pues, que hi intervinguessin pues, des de treballadors socials, psicòlegs, educadors i bueno, gent que ja de per si, en la seva manera de fer, ja tenia d'alguna manera introduïda l'ADN de l'entrevista motivacional. No? Hi havia gent que s'havia format, algun dels companys, no?, del grup que s'havien format amb entrevista motivacional, i hi havia d'altres que senzillament per la seva manera de fer ens semblava que ens podien aportar molta expertesa, no?, en la manera d'intervindre, en la manera de fer en el seu treball amb els interns i internes. Bé, llavors, un cop constituït aquest grup, bueno, és quan vam començar a intentar concretar, no?, bueno, com podíem materialitzar aquesta intervenció en base a la filosofia de l'entrevista motivacional, deixant molt clar que la nostra idea no era reproduir l'entrevista motivacional, sinó copsar el seu esperit, no?, i intentar traspassar-ho en la nostra manera de fer, no?, des del model de, com deia el Carles, no?, el nostre model d'intervenció o de rehabilitació, bueno, doncs a veure com ho podíem fer. No? En aquesta primera fase vam tindre com a expert que ens orientava el Manel Muntada, i amb el Manel Muntada vam aconseguir una cosa molt important, que és ell ens va orientar cap a un objectiu. No? O sigui, com podíem traduir tot això que us estava dient abans, no? Ho vam traduir en l'objectiu, es va convertir en crear una guia d'intervenció, no?, des d'aquest esperit de la motivacional, i en situacions, no?, vam fer una pluja d'idees des de l'expertesa de cada un de nosaltres, quines eren les situacions típiques, no?, que ens podem trobar quan treballem a presons i com podíem intervenir des d'aquesta perspectiva amb l'entrevista motivacional. Bueno, d'aquí van sortir els 12 casos, finalment n'hem treballat 9, ens vam constituir, bueno, érem, o sigui, aquest grup, no?, en general es va subdividir en 3 subgrups, i bueno, una cosa que jo penso que va ser molt interessant és que a mesura que anàvem parlant dels casos també va ser un motiu de revisar la nostra pròpia intervenció, no? O sigui, va ser un repensar com interveníem, com podíem intervenir, bueno, perquè moltes vegades ens trobàvem, no?, en situacions de bloqueig amb els interns. No? Bueno, en fi, va ser un espai en el que no només elaboràvem una guia, no?, un instrument, sinó que també va servir per la nostra pròpia experiència, com el nostre propi autoconeixement. No? I bueno, com a conclusió, perquè tampoc la idea és estendre'm massa, les dificultats, o sigui, vam tindre, o sigui, els pros i contres, diguem, en el grup, bueno, això també ho han apuntat abans els companys, o sigui, un dels problemes, però bueno, això és una cosa que ens trobem sovint, no? Un dels problemes és precisament aquesta cultura organitzativa, no? O sigui, bueno, que és inevitable, no? Llavors, bueno, això no és de ser una proposta molt creativa, amb molta invenció, no?, que a vegades difícilment casa, no?, amb la manera que organitzativament, doncs no hi ha altra manera que aplicar-la. No? Això ens va generar moltes controvèrsies perquè ens costava molt encaixar-ho, però bueno, jo penso que finalment ens en vam sortir, i precisament per el que jo penso o el que pensem que ha estat més positiu, que és que precisament eren un grup de gent amb molt d'entusiasme, no?, per tal de tirar endavant, no?, bueno, aquesta guia que avui us estem presentant. No? I bueno, en això estem aún. Bueno. Hola. Dins d'aquesta primera fase vam gaudir de la presència de, ell ha explicat, va venir el Manel, ens va ajudar a definir una mica els objectius, cap on anàvem, i
posteriorment va venir la Núria Tria. La Núria Tria és antropòloga i ens va donar molta llum en aquest camí. Amb la Núria ens vam arremangar i vam entrar dintre dels centres a buscar experiències, a buscar casos per aquesta guia. Llavors la Núria vam fer un exercici d'honestedat, perquè realment nosaltres estàvem amb els interns entrevistant-los i ella anava notant tot el que nosaltres fèiem i dèiem. En aquest sentit, sabent que això hi hauria una devolutiva, amb la vergonya que tenim moltes vegades, no?, de ser exposats, de que ens observin, de que llavors xerrin, de ser jutjats inclús, i sabent que allò que estava recollint ho treballaríem. I ho treballaríem i ens posaríem en exposició davant dels nostres companys. Bé, doncs ve la Núria, fas les entrevistes, te contienes un poquito i arriba el moment de la devolutiva. I en el moment de la devolutiva, i ara us parlo com a Núria, no et reconeixes. Quan llegeixes allò, no et reconeixes. Fem i fas moltes coses bé, però també hi ha coses que dius, això que estic llegint no m'agrada gens. Portem molts anys, portem molta pràctica a les esquenes, però hi ha vicis, hi ha maneres de fer que al final pues, se t'acaben enganxant. I en el meu cas, quan anava llegint pensava, ostres, és que parlo molt, trepitjo l'intern, i és més, vaig amb el meu full de ruta, no? Estic esperant, li pregunto sabent el que em respondrà ja. Llavors això no era. En aquest sentit, la Núria ens va ficar un mirall just al davant, no?, per veure'ns com érem. Vam passar, jo he de dir que vaig passar molta vergonya el dia que vam haver de treballar els casos, me voy a esconder debajo de las piedras, però bueno, és una valoració molt positiva perquè te n'adones de que hi ha cosetes, que hi ha moltes coses al dia a dia que poden canviar, i que per contra sempre estem exigint a l'altre, és una feina que, on exigim i demanem a l'altre que faci canvis, no? Quan nosaltres en la nostra petita praxis podem introduir canvis que ens apropa molt més a l'altre. I en aquest sentit doncs, la Núria ens va ajudar, ens va guiar en aquest camí de prendre consciència. Ve l'última etapa. Vale. Bé, el Joan Manel i la Núria ja han fet us han presentat una mica quins han estat els inicis, com més o menys es va anar desenvolupant. No hi havia un programa previ, sinó que sobre la marxa anàvem veient quines eren les necessitats que com a grup anàvem tenint, i pues, anàvem contactant amb els diferents tècnics, experts, perquè ens ajudessin i es guiessin. No? Això va ser un encert perquè creiem que nosaltres teníem ganes de tirar endavant un projecte, però també érem conscients de les nostres limitacions. I aquí és on vam ser molt receptius a tot el que ens anaven aportant. Jo sí que vull fer un apunt respecte a el que comentava la Núria, i va ser l'entrevista motivacional, o el que seria la intervenció motivacional, no és aliena a la pròpia persona o al propi professional i a la seva pròpia vida, per dir-ho d'alguna forma. No? I ho dic perquè una de les coses que vam fer amb la Núria va ser una xerrada personal. O sigui, ella d'alguna forma volia saber qui érem, d'on veníem, què fèiem. I jo al principi pensava, bueno, mira, una cosa més de, diguem-ne, del seu programa d'intervenció. No? Però després de l'experiència de fer aquest relat personal, va ser molt útil per entendre que en allà hi havia implicat no només una actuació amb l'intern tècnica, sinó que hi havia tota la persona darrere. No? I això deia molt d'on vens, quin ha estat el teu recorregut, quines són els teus propòsits, en fi, hi havia molta implicació i això crec que li donava un element
personal molt, molt, molt enriquidor. Les entrevistes que es van fer en els centres, nosaltres després les vam analitzar en profunditat i sí que veiem que hi havia elements d'aquestes entrevistes que s'apartaven del que era el model de l'entrevista motivacional, però sobretot el que ens interessava no era tant analitzar els errors, sinó que el que ens interessava era poder mostrar un model a seguir, és a dir, com fèiem les coses bé. I aquí és on vam veure la necessitat ja d'incorporar un expert, que en aquest cas va ser el doctor Gual, que aportés un marc metodològic, a partir també d'un marc teòric i d'una sèrie d'eines que ens permetés doncs, abordar les diferents entrevistes que ja havíem anat acumulant, però des d'aquesta bona pràctica que era com havíem d'intervenir en els diferents casos. No? Aquesta va ser una feina molt intensa, una feina jo crec que a tots ens va exposar, perquè en allà doncs, vam desgranar formes de fer, maneres, bueno, certs vicis que teníem adquirits, però finalment vam anar construint una sèrie d'entrevistes que són les que donen com a resultat aquest producte, que pretén ser un model en alguns aspectes a seguir. Estan molt treballades, però la idea no és quedar-se aquí, la idea és pues, que a partir diguem-ne d'aquestes experiències també puguem seguir preguntant-nos com podem fer les coses bé, com les podem fer des d'aquesta bona pràctica. No? Això implica que moltes vegades ens hem d'exposar a la mirada de tercers, i això no és fàcil, perquè sempre que fem una entrevista acostumem a fer la porta tancada, no? I en allà ens quedem amb interrogants, dubtes, però bueno, allà queda. El tema és que si volem avançar hem d'acceptar que algú ens miri i que algú ens pugui retornar què és el que hem fet i com ho podem millorar. Respecte al doctor Wall, aquesta va ser una etapa que també va tenir dues fases. La primera fase va ser una immersió en tot el que seria el marc metodològic. Vam dedicar 4 sessions molt intenses a repassar en alguns casos i a conèixer de nou en altres el que era tot el model de l'entrevista motivacional. Crec que teniu un full que recull, resum bastant bé tot el que és aquest model, i posteriorment va venir una segona fase, que és a partir de les entrevistes que havíem anat recollint en la fase anterior, una a una la vam anar desgranant. I a partir d'aquí vam anar reconstruint aquestes entrevistes, bueno, polint, matitzant, donant forma a el que volíem que realment fos aquella entrevista com a model o com a exemple que podíem dir vàlid en el nostre àmbit d'intervenció. Bueno, fins aquí, perquè com que després el doctor Gual també ha d'intervenir, doncs ell ja ampliarà detalls. Molt bé. Bueno, com veieu, hem patit molt, perquè no estem aquí explicant tota l'estona tot el que ens ha costat, i de fet crec que hem patit perquè hem après, no? I l'aprenentatge porta implícit, no? aquest patiment, però en el moment que aconsegueixes un resultat també hem patit però estem contents, no? Tenim aquesta doble... En fi, jo em dic Xavi i de fet estic una mica nerviós perquè aquesta banda no és la que jo estic acostumat. Normalment la banda on jo sec és aquella, i sí que és veritat que intentaré
transmetre tot allò que vull explicar, però no sé si me'n sortiré, ja em mudreu vosaltres després i aviam si m'he sortit. En definitiva, jo arribo una mica en aquí engrescat perquè de seguida que em van proposar aquest projecte, sí que me'n vaig recordar, no?, d'un company que va arribar a nou al centre, sense gaire experiència, i em va dir, ostres, diu, em toca baixar mòdul, no? Diu, i has de fer una entrevista. Diu, i escolta'm, i les entrevistes com es fan? I dic, buah, les entrevistes com es fan? I llavors jo vaig pensar, jo podria explicar el que jo faig, o fins i tot que fan algunes companyes o alguns companys, però tampoc m'atreviria a dir si allò és el que estava bé, perquè moltes vegades tu veus a companys i veus el bo i veus el dolent, i en tu no ho veus tant, no? Que ho explicava una mica abans la Núria, no? Que quan va venir l'antropòloga i ens vam posar davant del mirall i dèiem determinades coses, dèiem, ostres, doncs igual això que he dit igual no tocava. Llavors, a mi em va fer pensar, no?, en els diferents tipus d'encàrrecs que teníem, no? Que hi havia l'encàrrec normatiu, la llei, no? La llei diu que hem de fer, no?, que hem de treballar per la reinserció, però clar, aquest objectiu, no?, que és tan ample, no et diu el com. I llavors, per un altre cantó, l'institució té una sèrie de manera de funcionar en la que et veus immers sense plantejar-te gaires coses, i llavors dius què has de fer? Diu, has de fer l'informe. I l'informe em diu, has de fer parar, per bé, per ser. I en el moment que fas l'entrevista, igual et planteges omplir l'informe, però no et planteges establir aquest vincle. I moltes vegades, per fer la feina burocràtica, te n'oblides de que el que importa realment no és tant l'informe, sinó aquell vincle, perquè el resultat del que surti al teu informe serà el vincle que tu hauràs establert amb la persona, i evidentment no oblidar mai que l'èxit de la persona és el teu, i el teu èxit no s'entén si no has aconseguit l'objectiu, el normatiu, l'institucional, diguem-li com vulguem. Llavors, m'estic enrotllant molt, sí, que em conec, sí, i aquí, en definitiva, ara un cop els companys s'han exposat una mica tot plegat, en definitiva a mi em tocava presentar un dels productes, no? Hem aconseguit fer dos productes que es posaran a la disposició de tothom, no? Que per una banda hi ha un llibre, una guia, perquè tothom pugui entendre en què ens hem passat aquests dos anys, i d'una altra banda, no?, aquella entrevista de com posàvem a la pràctica tot allò que hem après, i que jo no oblido que és molt millorable, i que nosaltres hem pogut recollir uns casos típics, però no oblidem que n'hi ha molts més, i que cadascú de vosaltres segur que us poseu, diu, ja heu fet això, però i en aquesta situació què passaria? Ho podem fer, podem continuar, això no s'acaba, no? Llavors, en el cas del llibre, en definitiva, hem intentat recollir nou casos típics, no?, que també el director Carles, quan ha parlat, ha esmentat alguns, no? I, gràcies, dic, ostres, on estic? I llavors, en aquests casos típics, no?, que es veieu aquí, hem intentat recollir amb una frase simple, no?, casos típics que d'allò que després estan desenvolupats, no? I d'alguna banda fem una petita introducció per posar el context del cas, que s'entengui, entrem a l'entrevista, és a dir, entrem a matar directament, i al final expliquem el per què i per què hem fet una cosa i no una altra. Fins i tot en aquest llibre el que hem recollit és un glossari de termes, no?, que explica una mica què vol dir cada cosa i per què es fa cada cosa en cada moment, i a més hem desgranat una mica què és l'esperit, allò que no es veu però que hi és en el professional, i el que vol, de la manera que vol vincular, de la manera que vol ajudar, que vol guiar, que vol orientar a la persona amb la que està treballant, i per una altra banda aquestes microhabilitats, allò que no es veu, que de vegades ja ho diem de manera natural però no entenem per què es diu aquí, d'aquesta manera s'ajuda a entendre per què es fa d'una manera i no es fa d'una altra. Per deixar-ho més clar, ja hem posat també com una mena de, no sé com dir-ho, com una taula molt representativa del que és aconsellable fer i del que és aconsellable no fer, sinó evitar. No, perquè de vegades nosaltres, quan ens fan algun tipus de pregunta o s'adrecen a nosaltres d'alguna manera, perdem el vincle amb aquella persona. No? És a dir, jo ara em podria aixecar i dir-li a qualsevol persona, ara no vull mirar ningú, perquè, i dir, tanca la porta. No? I tothom podria pensar,
cara i amb el Xavi, no? I la persona diria algo més fort, no? Però i llavors quan jo dono aquesta ordre, però si estigués la porta oberta i a mi se'n sortissin volant tots aquests papers que intentava llegir però ja m'he oblidat, i vingués una corrent d'aire i demanés, si us plau, podria tancar la porta, segur que s'aixecarien no sé quantes persones empatitzant amb el meu problema i d'allò. Pues d'alguna manera el que nosaltres intentem amb aquest mètode d'entrevista és arribar a l'altre i que l'altre d'alguna manera prengui les seves pròpies decisions, perquè entenem que les persones ja sabem el que està bé i el que està malament i simplement ens cal aquella reflexió per prendre la decisió. El nostre llibre és una mica això. Llavors volia fer així, ensenyar, perquè m'han dit ensenya això una mica i tal, perquè és com quedarà el llibre, no? Que en definitiva el que hem fet és en l'entrevistador ens hem fixat en cadascuna de les intervencions que fa, quina part de l'esperit de l'entrevista i quina part de la micro i quines microhabilitats es fan servir. I a partir d'aquí bueno, intentem que tots puguem aconseguir el nostre èxit. Gràcies. Hi ha les persones que abans han parlat. Aquest projecte no és un projecte tancat, o sigui, és un projecte que ofereix un producte i el producte aquest és per què serveix, no? Perquè els professionals, com ho deia el Xavi ara, lo incorporin, no? en el seu dia a dia i fer créixer les situacions. No? Són nou situacions, evidentment a presó hi ha moltes més i en la mateixa metodologia la podem fer córrer. Aleshores tenim, podríem dir que tenim dos objectius. No? Un seria com disseminem allò que hem fet perquè sigui realment, no? El que assenyalava abans el subdirector, que impregni les nostres institucions, no només de presó, sinó que pensem que pot servir en altres àmbits de l'execució penal. I per això bueno, parlem de la idea d'ampliar la comunitat de pràctiques, no? Que estiguin representats tots els centres, ara està representat una part dels centres penitenciaris, en el cas de presó, estic parlant ara, que hi hagi una formació continuada dels membres de la comunitat i que a partir d'aquí comencem a fer la disseminació per centres, que pensem que pot començar perfectament l'últim trimestre d'aquest any, amb la creació d'una idea que entre cometes la posem de cercles motivacionals, no? Jo sona una mica Podemos, però bueno, és la idea aquesta de... Són les COPs, de fet, no? Sí, són COPs locals. Eh? I, bueno, otorgar als membres de la COP aquesta idea de com si fossin formadors locals o dinamitzadors locals, evidentment, treballant en la mateixa metodologia que hem treballat nosaltres, no? Que és la metodologia de la comunitat de pràctiques, integrament experiències i amb la intervenció d'experts. I pensem també que, bueno, que seria interessant trobar-nos, no? Més o menys cada any, com es fa el programa Compartim, per fer una jornada de bones pràctiques. Aquesta és la idea de com seria la continuïtat, que encara la hem de definir fil per randa, però seria aquesta. No? O sigui, no sortim d'aquí com que hem acabat el procés, sinó que sortim amb la idea que continuem, no? Continuem el camí i contem, evidentment, amb vosaltres, les primeres que esteu interessades, perquè he vingut per jo, en l'extensió del projecte. I abans de ja pas al vídeo, jo volia fer la tanda d'agraïments. És una mica llarga, però crec que mereix la pena. Vale, agraïm, bueno, al subdirector, la subdirecció general de programes de rehabilitació, i a l'equip del programa Compartim, no? Crec que entre Carles Soler, representat per Carles Soler i Jesús Martínez, gran entusiasta d'aquest projecte, però tot l'equip, tots els seus equips. El suport que ens han donat en tot moment. Els nostres guies, com dèiem abans, Manel Muntada, primera fase, Núria Tria, segon estrat, i Toni Igual, pel guiatge en l'Odissea. També equips directius dels centres per facilitar la participació dels professionals, són els que d'alguna manera indirectament més han sofert una mica el nostre viatge, no? Perquè bueno, els professionals havien de venir molt sovint a reunions i hem treballat molt intensament aquí al centre d'estudis. Agraïm la seva comprensió, no? i al personal que ha participat en els vídeos, les persones que han participat en els vídeos, que com ara lo presentaran i veureu que és
una actitud molt generosa, per dir d'una manera, en aquesta participació, no? Evidentment a tots els membres de la comunitat de pràctica per la implicació i el seu compromís, no? Jo he estat coordinador, he tingut la meva feina, però ells han tingut un treball que ha estat fonamental i sin aquest compromís i aquesta implicació no hauria estat possible. I, bueno, i a tots vosaltres per la presència i el vostre interès, no? I això era el que jo volia dir abans de passar als vídeos, que és la part més visual, si voleu, de lo que hem fet. I ara no sé si ve Eva i Oriol. I us deixo, jo em vaig allà al darrere. Moltes gràcies.